I la candidatura d'Unitat Popular insta els ajuntaments i consells comarcals de les Terres de l'Ebre a vetllar per la transparència de l'empresa pública Sagessa. La formació política ho demana després de fer-se públiques les irregularitats de gestió i administració local Holding Innova de Reus, al qual pertany Sagessa. Este dimecres, diversos membres del grup de suport de la CUP a les Terres de l'Ebre, acompanyats del regidor de la CUP a l'Ajuntament de Reus i conseller de Sagessa, David Vidal, han registrat en diferents administracions ebrenques instàncies per emplaçar alcaldes i presidents dels consells comarcals a aplicar mesures de transparència i control de la gestió de l'empresa pública Sagessa, que administra diferents centres sanitaris i socials de les Terres de l'Ebre i del Camp de Tarragona. També forma part d'aquest holding d'empreses municipals que hi ha a Reus, que es diu Innova, i que recentment, d'ençà a la nova legislatura i amb la nostra aportació, han anat sortint a la llum una sèrie de moment irregularitats en espera de si realment seran il·lícits penals o no, i que això, aquesta mala gestió o aquesta manca de transparència també pot afectar a Terres de l'Ebre i a les administracions que participen del Consell d'Administració. A l'hora de contractar, per exemple, personal, no es complia amb el procediment legal establert, a l'hora de contractar empreses tampoc no es complia amb el procediment legal establert i inclús se pot qüestionar una mica l'estructura econòmico-administrativa d'aquesta organització que creiem que no respon als interessos populars que en principi hauria de defendre, que és que la gestió de la sanitat sigui pública. Les instàncies presentades demanen que es realitzin auditories de gestió a Sagessa, a les seves fundacions i les empreses en les que participa, fer públiques totes les retribucions del personal, tant directiu com eventual, els models de facturació del 2007 al 2009 i un informe amb la contractació laboral dels gairebé 3.000 treballadors. També s'insta a les administracions a sotmetre a consideració i exposició pública aquests informes en els respectius òrgans de presentació, com ara els plenaris municipals i comarcals. És a dir, un exercici de transparència que a hores d'ara no existeix i que, en tant que s'encarrega d'una qüestió pública com és la sanitat, és necessari. Aquestes són les peticions que fem i bé, en aquest sentit restem a l'espera de la resposta tant de l'Ajuntament d'Amposta com de Tortosa. L'objectiu d'aquestes peticions és la de condicionar el proper Consell Administratiu de Sagessa, on David Vidal emplaçarà la resta de consellers a aprovar per àmplia majoria aquestes mesures presentades, realitzar una auditoria de gestió i fer públics diferents aspectes relacionats amb la contractació de personal, contractació d'empreses i sous de direcció i gerència. També es demana que els plenaris municipals i comarcals debatin i aprovin una moció on s'insta el nou govern de la Generalitat de Catalunya, sorgit de les properes eleccions, a reprendre la Comissió d'Investigació de Sanitat del Parlament de Catalunya.